Aquests dies de maig que hem passat tanta calor no he pogut deixar de pensar en l'època en la que amb la canalla petita anàvem amb ells els gronxadors i tobogans dels parcs de Vilafranca a jugar una estona. I és que a casa, a segons quines èpoques, ja no s'hi pot estar. Per exemple, un cop acaba el curs, eh, sempre ve de gust sortir al carrer i jugar una mica amb aquests elements. Però què passa? Que la manca d'ombra es fa que a partir de quarts d'onze a les 11 on del, del matí ja sigui impossible poder jugar-hi. Estan cremant, i és que els arbres i elements vegetals estan als voltants d’aquesta plaça i no pas al costat dels gronxadors, dels tobogans i de tots els elements de joc. Una circumstància que vaig denunciar de forma amarga, però també amb bon humor el programa el que faltava durant força temps. Però és veritat que aquesta queixa s’ha atatapat i vagant a mesura que els nens s’han fet grans. Ara, que el mes de maig l'hem tingut absolutament tòrrit, doncs eh, no he pogut deixar de pensar amb els pares que actualment tenen la canalla petita i que segurament pateixen també aquesta manca d'ombres. És cert que la situació ha millorat, però encara queda molt camí per recórrer. Amb aquesta firma m'he volgut sentir solidari i proper als pares que ara teniu la canalla petita. Que vagi molt bé.